Amb aquest, l'equip Epsilon de Cardedeu suma el 12è títol en la categoria de camions 6x6. El camió de l'equip de Cardedeu, pilotat per Jordi Joventeny, José Luis Criado i Enric González, s'ha proclamat subcampió de la categoria de producció i 37ens a la classificació general de camions. Han recorregut més de 9.000 quilòmetres entre l'Argentina, Bolívia i Xile. Amb aquesta edició, José Luis Criado s'ha convertit en el pilot de l'estat espanyol que més vegades ha disputat un Rally Dakar. Aquesta edició, l'equip cardedeuenc ha volgut netejar el seu nom després que l'any passat França interceptés un dels seus camions amb droga amagada i pel qual el seu director, el cardedeuenc David Oliveras, va restar uns mesos empresonat.